Bueno, pues res, ara sí, bona tarda, tornem a la retransmissió a través del Twitch, Codelermcat, estem a la Karel Challenge 2020 online. I ara sí, comencem forts, perquè és que aquí ja tenim els guanyadors de la versió, la modalitat júnior. Bueno, de totes formes, primer de tot, felicitats. Felicitats guanyadors, felicitats entrenadors, perquè bueno, suposo que ha estat un camí important amb molts participants i bueno, aquí veiem les promeses. El que sí que ara, abans de res, introduirem en Bernat, que ens explicarà una mica com ha anat aquesta part de la final júnior i com al final s'ha fet la part del rànquing. Bernat, benvingut aquesta tarda una altra vegada. Hola, merci. Bueno, doncs, com s'ha vist a la retransmissió, hi havia una cosa una mica estranya i quan ha acabat la partida hem estat comprovant i hem vist que el mapa, aquest mapa que era nou, tenia un petit problema i degut a aquest problema, doncs, la persona que havia d'haver guanyat no constava com a guanyador, tot i que doncs, dos dels participants pràcticament havien enviat al mateix moment el codi. No? Finalment, doncs, com que havia passat això, hem decidit que no hi hagués un guanyador, sinó dos campions de la Karel Challenge Junior, que són el Pau Criado de Banyoles i el Didac Sunyer de Vic. O sigui que moltes felicitats. I que sapigueu que doncs, la Nintendo Switch Lite que s'emporta el guanyador, que ara són dos, doncs ja la podeu comprar des de ja a la botiga per 100 punts. O sigui que és tota una ganga. Molt bé. Ara es pot aplaudir, no? Home, sí, vinga, un aplaudiment entre tots. Primer apartament virtual, ara mateix les 5 i 7, com recordeu que a les 5 i quart continua la sènior, però ara és moment de la gent del júnior. El que dèiem, felicitats. El que dèiem, estem en primera posició amb Pau i en Didac. I si voleu podem fer una mica, tenim 4 finalistes aquí representats, Pau, Didac, Nicole i Dani. Nicole ja em diuen que aquí és una promesa, compta amb els sèniors quan arribeu. Pues res, a veure, què ens ho expliqueu? A veure, els primers, Pau o Didac, el que vulgui, entreu i ens expliqueu una mica primer com ha anat el dia, la jornada. Suposo que esteu contents. I res, ara la paraula és vostra. Vale. Doncs jo estic molt content d'haver guanyat, m'he esforçat molt i he guanyat totes les partides. Molt bé. I molt bé. Sí, ja t'anàvem seguint, això, dic, ostres, que no fallarà una, no fallarà una. Aquesta gent de Banyoles, del Pla de l'Estany, així el Ramon aquí va fent sí. Ramon, ja ens diràs quina és bàsicament la recepta, ¿vale? Perquè aquest any, 2020, explica'ns una mica. Mira, no sé exactament què els donen aquí per menjar, però la veritat és que de tant en tant surten aquests fieres que bueno, són imparables. L'any passat vam tenir en Lluc, que va quedar semifinalista, va guanyar l'Andrés, però va estar a de guanyar també la final del júnior. I aquest any, ostres, tenia 2 participants a la final, o sigui que tenia encara més números de que ens toqués la loteria i mira, i al final ens ha tocat, no? Vull dir que super content. A més, en Pau és un alumne que ha començat aquest any. El Karel, crec que, Pau, ajuda'm però em sembla que el vas començar a febrer o a gener, el Karel, vas començar? Ostres, no me'n recordo. Però no fa gaire, perquè penseu que va començar aquí a Quadrant al setembre, octubre, vas començar por ahí? Sí. Per això, vull dir que el Karel, no és una cosa que porti més d'un any fent-ho, com n'hi havia d'altres. Fa molt poc que l'ha començat a fer, de fet, va descobrir els condicionals i pràcticament ja van començar a fer les competicions de Karel Challenge i crec que això té un mèrit brutal perquè haver arribat fins on t'ha arribat amb tan poca experiència ha sigut la veritat, molt maco i estem molt contents, la veritat. Molt bé, felicitats doncs. Anem passant al reste de protagonistes i parlem ja de Didac des de Vic, no? Que acompanya també en Pau. I bueno, Didac, què ens expliques? Com ho has viscut fora de la part del premi? Que bueno, que això ja... Això ja és... Estic molt content i estic molt content d'haver guanyat. Molt bé.
Però que has tingut contrincants, com has vist? Ho has vist difícil? Hi havia nivell? Perquè hem vist algunes partides i en algunes ha estat una mica així bastant reñido el tema, eh? Sí. Sí? I et planteges ara quants anys tens? 11. 11 anys. Significa que l'any que ve sènior, no? Sí. Vale, doncs no et preocupis, que allà també marcaràs bé, tots els que esteu finalistes. Ja tenim alguns que ara mateix de sènior venen de júnior i l'estan estan marcant. O sigui que, sobretot, ja sabeu, s'ha de practicar i fem. Passem també, següent, Nicole, amb 5 partides. Nicole, què ens expliques? A veure... M'he esforçat per guanyar les partides, Mm. però al final he tingut un problema amb el Kill Rice i m'he pogut agafar els títols. Bueno, no et preocupis. A la propera això jo crec que ho tens, perquè tu encara et queda algo de recorregut crec que a la júnior, veritat? Sí? Molt bé, molt bé. Queda un any més, encara. Crec que de Nicole, recorda, del teu nom se'n recordaran, compta amb l'any que ve, edició 2021. I res, aquí també tenim gent de Sabadell, no? Dani, amb la Eli, entrenadora. A veure, què ens expliqueu? Aquí el Dani no sé si el veig per aquí, a la Eli sí. Sí, sí que està, sí, el Dani. Sí que està, ostres, sí, que ha aparegut per aquí. Perfecte, Dani, vinga, què ens expliques? Bueno, jo m'he passat molt bé fent la Karel Challenge, m'he esforçat molt, però al final, bueno, no l'he guanyat, però no passa res perquè m'ho he passat molt bé. Dóna una mica de ràbia, però no passa res. Bueno, és que... cap problema. Tu no ets d'aquests que han fet una mica, han tirat una mica del Global Reset? Ah, no. Ah, no? Eres dels bons. Vale, pues res, no són idees, Ho he tampoc. intentat una vegada, però no he arribat. No són idees. Bueno, doncs, Eli, què ens expliques? Com ha anat l'experiència també amb el Dani? No és la primera vegada que esteu ni en cap cas en finals. No sé, el que vulguis. No, aviam, el Dani moltíssim, vull dir, hem estat treballant molt. També és veritat que el confinament ha donat perquè molts dels alumnes també tinguin més temps per practicar. I la veritat és que l'última partida de la classificació jo tenia com el cor una mica dividit, no? Perquè tenia el Joan i el Dani, que estaven els dos allà, que un és de Terrassa i l'altre és de Sabadell, però la veritat és que han practicat molt junts. S'unien molt a les partides un entre l'altre i han estat practicant molt. I bueno, que hagi passat el Dani, doncs, és genial, no? Vull dir, m'ha encantat, només el fet que ell sigui superhumil, que estava supercontent, i li era com igual, no? Ja estava a la final. Però bueno, molt bé, ho ha fet molt bé. Estic supercontenta, s'ho mereix. Perfecte. I aquí, sobretot, m'agrada entrenadores, concursants, perquè, bueno, és que aquí heu d'anar guanyant una mica pas, perquè aquí tants nens, però bueno, és un tema que anirem treballant entre tots. Jo que volia parlar també, que sóc l'entrenador del dia. Home, Pau, sí, te donava pas, però pensava que no estaves actiu. Com que no estava actiu? Estava esperant a veure si em donaves la paraula. No, home, no. Sí, això podeu entrar quan vulgueu. O sigui, aquí bàsicament som amateurs. Sí. No, només volia comentar que el Didac, que estic molt content. Estic molt content perquè s'ho mereix moltíssim. És un nen que, com veieu, no és de moltes paraules, ell arriba, fa la seva feina. El que passa que és molt treballador, però a més és molt intel·ligent també. És un nano que veu l'algoritme, ho veu, i això es nota, i jo crec que això l'ha ajudat molt a la final. Era un escenari que no coneixia i crec que això ha contribuït a que pogués guanyar també. Home, jo crec que això, el que deies tu a l'escenari, que hi hagués 25 vípers a agafar, no us ho esperàveu. Sí o no? És que aquí hi ha alguns que pensen molt, Bueno, doncs res, Bernat, si us sembla, passem, estem a 1 minut de propera partida de sènior, comença la para 16 i res, moltes felicitats, disfruteu de la jornada, espero que ara us connecteu a la part de Twitch, crec que ja abans hem passat dels 50 visualitzacions, em refereixo en simultànies, i res, per la primera vegada que ho fem, tots molt contents,
podeu utilitzar també el xat, el que vulgueu, intentarem seguir-lo. Pues res, moltes gràcies i molta concentració i programació. Vale? Fem això, vale? Enhorabona a tots. Igualment, bon cap de setmana. Vinga. Vinga. Adéu. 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 Perfecte, doncs res, tornem al seguiment de partides. No sé si algú vol afegir alguna cosa. Mentre ho carregues, comentar això, que comença la ronda de final a 16 i Déu-n'hi-do quins enfrontaments. Déu-n'hi-do. Perquè ara ja la cosa va molt en sèrio. Tenim 4 partides. Hi ha per un costat la partida de l'Aran, que ha guanyat, és l'única persona que ha guanyat les 8 rondes. Jugarà contra el Pol Llinàs, finalista de l'any 2017, el Joan Gomà, de Tarragona, i la Emma Marco, de Sabadell. L'altra partida, l'Albert Martí Antonenco, de Banyoles, jugarà contra l'Andrés Arroyo, també contra el Pol Garriga, el campió, i el Nil Cabero, de Sabadell. A la tercera, l'Eric Roy, de Manresa, jugarà contra el Marcel Guinyeiro, de Lleida, contra l'Elias, també de Manresa, i contra el Pau Soler, de les Corts. I a la quarta, la Maria Arroyo, que hem parlat abans, també que és germana de l'Andrés Arroyo, que ha arribat a diverses finals, jugarà contra el Marc Agea, contra la Tània Agea, o sigui, el duel de germans aquí, i també contra el Daniel Folk de Terrassa. Aquestes són les partides que ja han començat. Molt bé, doncs res, anem, jo vaig obrint pestanyes i entrem amb el Karel Challenge, ara sí, sènior. Aquesta ronda, aquesta final a 16, es veuen les cares amb un nou escenari. Ara imagino que veurem. Sí, estem... Aquí veiem, nou escenari. Hola Bernat, hola Jordi. Hola, què tal? Hola, Adrià. I mirant les partides. Molt bé, doncs les tenim aquí en pantalla, ara mateix competint Aran, Emma, Joan i Pol. Bones, què tal? Doncs res, això es posa una mica, com comentava en Bernat, es posa interessant, no? I sobretot com ha estat la repartició entre, al final, jugadors. Sí. Si teniu alguna partida que voleu enfocar-vos, jo ho canvio, Aquí ara mateix estem a aquesta, ara en execució, i està bona, hem començat fa res. Pots anar-les canviant. Jo no sé si s'estan veient les partides per Twitch. En principi s'està fent emissió. Sí, està veient la de la Emma, Aran, Joan i Pol. Sí, la que teniu en pantalla. Val, jo no l'estava... Ara sí que la veig. Val. Doncs comentar aquest escenari té un parell de particularitats. Una d'elles és que, com veieu, no hi ha cap sortida marcada. Ostres, i on estan? Home, té pinta que a la zona aquesta d'aquí dalt, no? Tan amasades. Si pots posar l'enunciat, llegim una mica el context d'aquesta partida. L'enunciat, tiro cap aquí, enunciat. Estem aquí. Enunciat, sí. L'escenari es diu confinament. Diu, degut a la situació del coronavirus, els Karels han estat una bona temporada confinats a casa seva. O millor dit, a la casa on eren quan això va començar, que no necessàriament és la seva. Una pista pels jugadors de que potser el tray en el qual han sortit al costat no és el seu. Ara poden començar a sortir i tornar al seu hobby, omplir els trays de Vipers. De tant estar a casa, fins i tot s'han acabat esborrant les indicacions d'on hi ha la sortida de l'escenari. Però en continua havent una. I per trobar-la, doncs, poden fer servir una nova instrucció, que és aquesta Exit is near, que retorna cert si una de les 8 caselles al voltant del Karel, o la mateixa on està el propi Karel, és la sortida. O sigui que aquí una mica la tàctica ha de ser fer un recorregut i potser amb l'ajuda d'aquesta funció doncs, trobar on pot ser la sortida. O bé, intentar deduir-ho també per l'escenari. Ostres, això és novetat, no? Hi ha una zona, deies Adrià, a dalt, que podria ser on hi fos, és una zona més complicada d'accedir-hi, també hi ha unes bombes,
bueno, és una zona que val la pena explorar, però no té per què ser. Podria ser qualsevol lloc. Clar. Uau. O sigui, aquí estarem fins les 6 com a mínim, perquè entre el botó de reset i que tindran que estar bastant de temps buscant la sortida, i la pantalla de final també serà nova, no? La pantalla final també és nova, sí. Aquest any que sigui online i a part sorpreses, per si algú pensava ui, tindré el codi més a mà, pim-pam, sí. Espera. Perquè una de les partides ja ha acabat. Una ja ha acabat? El Marcel de Lleida ha guanyat la seva partida. Ostres, això significa que ha pillat bé lo de l'èxit. Sí, l'ha trobat. Sí. A veure, Quina... has trobat la sortida a la primera, o sigui, pura sort, Marcel. Vale, jo estic veient les 4 partides, O estem repetint alguna? No, hi ha una que està acabat, potser l'has de refrescar. Ah, vale. Ah, sí. Ens ho ha dit per aquí pel xat del Twitch. Vale. Pues bueno, ara teniu justament una menys. Significa que ja tenim un finalista de la final. Doncs sí. Tenim una partida amb 5 Vipers també, a punt de sortir. Si no m'equivoco, és la seva primera participació. L'any passat es va classificar per la final i havia de venir, però em sembla que es va posar malalt. Ella em corregirà si no és així. I per tant, doncs, aquesta és realment la primera final que participa. Sí, i ja està aquí a tope, no? Pues el que comentaves, en aquesta que tenim ara, ja tenim algú que té Tània, 5 Vipers, per lo que estem veient aquí a... No, però no és la Tània. El jugador que ha posat els Vipers en aquest trade ha sigut el groc, o sigui, en Marc. En Marc? Els tres ja estan barrejats. Ah, és veritat. Correcte. Vale, has estat atent. I en Marc ho ha fet bé, el Vipers els ha posat en Marc. Vale, ara la Maria puntua 2, i qui té el 5, en Marc, suposo que està acabant de muntar l'estratègia i veure això de la sortida com ho fa. Que no sigui que algú vagi a fer un global reset, no ho sé. Correcte, és una possibilitat. Veig, de fet, que en una de les partides s'ha fet un global reset. A la partida de l'Aran s'ha fet el reset. Podem passar, si voleu, una mica per ordre. Primera, Emma, Aran, Joan, Pol. Estan jugant ara mateix. En Joan... Bueno, en Joan no. Qui sigui té 5. Aquesta no ho sé. Segona... Està això una mica més igualat. 3, 4... Veiem en aquesta partida com a mínim 2 participants a la partida de l'Aran, com a mínim 2 estan buscant la sortida ja, perquè tenen els 5 Vipers. Perquè la sortida pot ser dintre de la casa teva o en qualsevol lloc. Exacte. Vale. Pol Llinàs acaba de guanyar. Pol, també? Mira aquí, Pol, l'has vist ara mateix. Molt bé, no creguis. Sorpresa, no? Perquè l'Aran, l'actual campió, que havia guanyat les 8 partides, sembla que aquest escenari nou se li ha atragantat. Un global reset, senyors. Global reset en aquest moment en pantalla. Ole. O sigui que senyors Pol, Albert, Nil i Andrés, ala, a donar-li. Aquí te'ls deixarem una mica més d'hora i passem aquí també la de la Maria, 4-5-5, no creguis, aquí el que comentaves abans Adrià, Marc, que tenia tots els Vipers, ara això està molt 5-5-5-4-5, A veure si Daniel va i fa un reset total. No li donis idees, Sí, soc molt fan, del Global Reset, Ara, a tornar de 0. Ui, algú està buscant això, Sí. Que deixem aquesta partida perquè la cosa... Correcte. Mira, fum, pam! Anem a començar. Catapunt, vale, pues canviem... Ara tenim més... Pol, el tanquem ja... Sí, seria genial que el Black Carrel també pogués clicar en el reset. Sí, home. Llavors no és fins a les 10.
Bueno, doncs res, aquesta és partida... Bueno, algú ja s'està engegant una mica. Bueno, la cosa està Sí. interessant. En aquesta també els Vipers es generen amb més rapidesa, no? De pinta? No, aquesta és la velocitat normal. Vale. No, perquè entre la quantitat de bombes i la quantitat de Vipers... Sí. I és que també està el Black Tiger aquí fent maleses. Aquí el que sí que veureu, no sé si continuarà la mateixa estratègia, però hi ha un jugador, el que s'està movent ara, que per defecte deixa una bomba quan agafa un Viper. Ho dic perquè... Ah, sí? Molt bé. Si el podeu veure, és com la... Ja que estic, dejo regalo. Bueno, és una conversió en tota regla. Bueno, molt bé. Bueno, doncs tindrem aquestes dues partides més... Dos finalistes que tenim de moment, els dos, comentaven, són de Lleida, del mateix clan. Clan que també va quedar tercer a la Codetlon, a l'última Codetlon. O sigui que dominant en diverses categories. Molt bé, o sigui que això ara mateix, a la final ja van 2 de Lleida, no? Sí. Molt bé, molt bé, molt bé. No, si al final eren 16 i aquí el quedaran 4. Sí. Passem, si voleu, a l'altre, a veure com va. Sí, justament anava a dir, en la partida aquesta que han reiniciat. Doncs estan... No, els queda. Entre la gran quantitat de bombes que n'hi ha i que m'encanta perquè hi ha gent que està a tope amb tot allò de vinc a casa teva i et poso bombes, Per exemple, Tanya ja té un invitat, si no m'equivoco, i pot ser que ho posi més a prop. No, jo crec que és que... Els germans bastant igualats, no? Sí. Clar, aquí el tema és una mica que jo crec que el que veurem als sèniors durant les properes generacions és que, clar, aquí no només seran també, a part de defensius, seran ofensius. I això és algo interessant que el joc pot guanyar, ostres, molta més potència, no? Perquè no només ja estàs esperant que això, sinó fa part que el contrincant no te l'estigui liant, saps? I... Una partida fa 15 acabat i he guanyat en Pol. En Pol? Doncs estarà ara mateix acabant. Correcte, sí. Sí, aquí està. Pol Garriga de Terrassa, que ja va guanyar les 2 primeres edicions, doncs classificat també per la final. Compte, Ivan, amb els que van de Berrebufo, Compte el que tu comentaves a les darreres retransmissions. Sí, perquè de fet, de les 3 que han acabat, cap dels finalistes eren dels 4 primers. Sí, per això t'ho dic, i al final estan repartits una mica per posició. Sí. Bueno, no estan repartits per posició. Bueno, si ja solament ens queda ja l'última partida. És aquesta, aquí ja podeu treure el que vulgueu. Sí. A veure, Daniel ja té 5... Maria... encara hauria de donar-se una mica més de pressa. No, crec que és la Maria que té 5. Sí, check-in Ara està guanyant la Maria. Era la Maria perquè estaven les 3... estan al revés. Estaven desordenades les 3. Molt bé, doncs res, ara sí que teniu tots els finalistes, Ui, la final pinta colors, Ostres, la Maria va arribar a la final el 2017 o va quedar cinquena, m'han dit? Sí, cinquena. Va quedar-se res, sempre. És quasi bé una revàlida d'aquella final. Un remember. El pol Pacífic i el pol... Ostres, sí. I el pol Destroyer. Mare meva, tio, mare meva. Final de 16. Recuperar aquí. Refrescat, anem a veure. Ara sí que mirem la final perquè aquí ja tindrem ara els noms de guanyadors. Ja podeu, vinga, Bernat, aquí els tens. Bueno, doncs aquests, no? El Pol Llinàs, el Pol Garriga, el Marcel Roñeiro i la Maria Roido.
Ostres. El primer de Lleida, el segon de Terrassa, el tercer també de Lleida i la quarta De Gavà. de Gavà a Viladecans. Molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, pues... Bé. El que dèiem, que algunes vegades, el que dèiem, 4 primers, tot depèn una mica de moltes coses. La sort inclosa també, com totes les competicions, sense dubte. Molt bé, doncs res, estem parlant que ara sí que apareixerà en algun moment la final de les finals i estem parlant que ens anem a les 6. Correcte. Deixa'm repassar els horaris perquè ja no... És el que teníem una mica per si... Sí, exacte. A les 6 hi haurà la final sèniors, és a dir, tenim mitja hora ara. Hi havia algú al xat de Twitch que preguntava si podíem explicar una mica com funciona de zero. Crec que podria ser un bon moment. Sí, de zero el joc o la competició? Bueno, el joc, bàsicament. No? El joc, vale, doncs... O les dues coses, sí. Aprofitem una mica i posem per pantalla, sobretot de manera molt il·lustrativa, amb un codi generat, com si diguéssim, el tindreu a la pantalla i aquí sí que, Bernat, si em vols explicar una mica com funciona el joc i estarà així la gent, l'audiència, que no estan no jugadors o no alumnes, o no estudiants nostres, doncs puguin entendre una mica més com funciona això. Ho podeu mirar Ivan o Adrià? Jo mentre estic preparant la final. Vinga, Adrià, explica'ns una mica això com va. Doncs això que es veu a la pantalla ara és el que veu el jugador, realment. Nosaltres només estem veient la part de l'esquerra, que és la part visual, però els jugadors veuen la part de la dreta, que és el codi. Aquest robot es mou amb codi. Tu li dius, vés endavant, vés enrere, ara agafa una pilota i ara porta-la al lloc. Però no només és dir-li instruccions directes, sinó que també li pots posar condicions. Has de comprovar que el lloc que el posa el beeper és el teu, com passava en aquesta final. Has de buscar l'èxit, també, si hi ha l'èxit, fer alguna cosa, etc. És una mica una llàstima, però és difícil logísticament no poder veure els codis dels que estan jugant, però és part de l'espectacle també. No, sense dubte. Sí, no, això hagués estat bé, l'únic que, clar, algunes vegades penseu la posició del jugador veient codi implica potser alguna fuga de tècnica que hem una mica de controlar en els moments que estem així 100% online, en un tema presencial ja canvia una mica perquè el joc també canvia. Perfecte. Sí, i la veritat és que me'n recordo d'estar comentant la final de l'any passat a la FIB i de tant la tensió com la gran quantitat de codi que naixia durant la final, lo ràpid que picaven i lo tensos que estaven mentre no parava de sortir codi, no parava de sortir codi. Ostres, i a més que són camps molt llargs que ara mateix jo penso, si ho tingués que completar estaria aquí mitja hora amb calma, programant, mirant, equivocat-me, i ells que van 5 minuts ja està tot. Sí, és curiós també que el fet de que sigui la competició online i puguin fer servir codis guardats tampoc ha variat molt qui són els finalistes i els que més partides han guanyat. No? Perquè veiem més o menys els habituals de cada any que tenen més experiència i han aconseguit un bon número de victòries, no? Sí, veritablement sí, perquè suposo que els que més s'esforcen també sé qui més codi tenia guardat per cert, però sobretot com les últimes mapes no es podien saber, doncs clar, pot ser que tota la gent que ja ho tenia tan treballat el seu codi automàtic, doncs no ha tingut fàcil al final. Sí, una novetat també d'aquests últims escenaris, que potser no es veu molt, és que són més grans que l'habitual. Per tant, si algú li té presa la mida a que un escenari fa 20 per 20 caselles, doncs en aquest cas no els hi funcionava, no? Si, per exemple, enviaven bombes pensant que comptant a partir d'una cantonada o així, doncs no els hi hagués funcionat.
Ostres, el que jo tinc ganes de veure és si algun alumne amb moltes ganes de programar podria crear un codi de reconeixement de mapes per tal de crear el codi de forma automàtica per Carrel Challenge. Això existeix. Jo ho he vist fer. Compte! O sigui, jo ho dic també perquè jo tinc un alumne, bueno, hi ha un alumne a un col·le que és un crack i que es va passar Carel fent un programa de processing que detectava els beepers i ja el programa es feia sol. Clar que solament eren moves, pick beeper i try, o sigui, no n'hi havia ni bucles ni res. Però seria curiós de veure si es pogués fer com un programa pensat per Carrel Challenge i si seria més ràpid o no que els concursants. Doncs, Ivan, et responen pel xat que ja està creat, També l'Adrià diu que ho ha vist. Sí. L'Ethan va fer un tema en JavaScript que bàsicament feia estrelles inclús per al laberint i anava superràpid on hi havia els beepers, els portava al trail, superràpid a l'èxit i ja està. Era introduir-ho a la consola i guanyar directe. Ostres, doncs hagués pogut participar aquest any, no? Ja està retirat, ja està a primera de carrera. Sí, ja està retirat. No, de fet, quan va descobrir això, va dir, jo no jugo més, ja m'he passat pel Carel. No va tenir ganes de participar al Carel Challenge. Bueno, és això, a les presencials realment no li hagués servit perquè ha de fer el codi in situ, però aquesta online, que potser doncs, hagués pogut trobar-lo. Sí, no. Aquí pel xat ja diuen Ethan Beltrán, és famós en el terreny. Sí, esclar, l'Ethan Beltrán. Molt bé. Llavors, que estàvem parlant una mica de funcionament, això sí, hem posat també, tenim per pantalla, nova funcionalitat que ens està agradant molt, no, del Global Reset. Si voleu fer algun comentari, perquè aquí el sènior està sent utilitzat. O sigui, jo pensava que el júnior té una certa explicació, però sí, sembla que és algo que han interioritzat bastant. Aprofito també, ara que tenim temps, per donar les gràcies als patrocinadors de la Carrel Challenge. Avui, si no fos pel coronavirus, doncs estaríem a la UPC, ja que la FIP ens acolliria com cada any. I també donar gràcies a Skyscanner, que és el buscador aquest de vols per internet, no? Aquest any tampoc sembla que no viatjarem molt aquest estiu, però recordar-los, ja que és una empresa que aposta pel talent i aposta per la formació de nous cracs de la tecnologia. També aprofito per recordar que s'ha creat un concurs, el millor mem, que no sé si... Jo he vist a Twitter un parell de mems, si aneu al Twitter de Coleguem, i hem quedat, si no m'equivoco que em corregeixi, que el creador del mem que més ens agradi, que ho decidirem al final de la transmissió, s'emporta 1.000 punts. És a dir, que tots aquells que esteu esperant per veure la final, si voleu provar de participar, doncs ens envieu els mems per alguna xarxa social. Per Twitter, no? Millor que ho envien? Per Twitter, per Instagram, no sé, per Google o per aquí per Twitch. Potser és més fàcil que ens passi desapercebut per aquí per Twitch, però intentarem... Sí. Que, per ser veritat, podríem pujar una mica el premi, no? De 1.000 a uns 3.000 o 10.000, alguna insígnia especial de el memista del año o alguna cosa així. Bueno, fem una cosa, depenent de la qualitat dels enviaments, ens ho acabem de pensar. Molt bé. I per cert, Ivan, ja has pensat com els hi diràs als teus alumnes que perdran 10.000 punts? Si no recordo malament... Bueno, doncs res, o sigui, ja els diré que han tingut que crear un clan tots ells, no?, de forma automàtica, un clan individual, no?, una SLU, i aleshores que aquest clan individual els treu 10.000 punts. És el que n'hi ha. No hi ha problema, no? No creus que se't creï un motiu?
Jo crec que no, perquè a més, ara que tenen temps de sobre per fer punts, doncs bueno, que treballen. És un impost per existir. Ja veig. Bueno, doncs res, tenim ja ara guanyadors per la final. El que sí que estava repassant jo una mica, que sí que és veritat, com anava Aran amb totes les victòries, saps? No ha entrat a la final. Albert, Eric, Maria, si anem a repassar una mica qui ha entrat, que estava en primeres posicions, pues s'ha anat ja a la quarta posició, saps? El primer, i a partir d'aquí Pol, ja vuitena, És que jo crec que la gent que s'ha pogut adoptar molt ràpid al nou mapa, suposo que els ha anat una mica millor. I la gent que més matxacona, doncs potser ha patit una mica més. Perquè era bastant complex el mapa, Sí, també hi havia una dosi de sort, òbviament, perquè, clar, si comences el recorregut buscant la sortida des de la punta que no és, per exemple, doncs pots tardar més, no? Però, bueno, és el que moltes vegades diem, no? Parar, pensar, intentar fer una estratègia que abarqui el major número de files i columnes possibles, no? Per exemple, si la instrucció aquesta Exit is near realment et dona informació sobre 3 files i 3 columnes al mateix temps, vol dir que no has de recórrer totes les files i totes les columnes, sinó que pots anar fent una mica saltejat, no? Sí. També, que abans se m'ha oblidat, tenim també un altre concurs en marxa, que és el concurs aquell on donarem un teclat gaming. I per participar en aquest concurs el que heu de fer és anar també a Instagram o a Twitter, buscar el tuit on l'anunciem, fer retweet d'aquest missatge i dir-nos quin és el vostre videojoc preferit. Aquest concurs estarà obert tot el cap de setmana i el dilluns farem el sorteig entre tots els participants. Que sí que ja es va veient algo de moviment, ja, com a mínim per la part de Twitter hi ha diferents retweets. Recordeu, el que heu de fer és proposar el videojoc, no un videojoc, fent o destacant-ho a Instagram o compartint-ho a Instagram o fent un retweet a tal, i estan sortint, doncs està sortint de tot, per lo que he vist, Minecraft, Gran Premio, FIFA, Space Invaders, jo què sé, de tot. Recordeu sobretot fer el comentari del videojoc que més us agrada. Vosaltres, estàvem parlant d'això, quin és el que més us agrada a vosaltres, ja que estem aquí? Si tinguéssiu que dir algun, perquè vosaltres no podeu participar... Oi, doncs jo ja m'he avançat. Pues res, si heu de posar un videojoc, per compartir-ho també amb l'audiència, quin poseu vosaltres? Jo he posat el T-Walls, que és un joc de codi obert i que a més ocupa molt poc i funciona tant a Linux com a Mac com a qualsevol lloc. Però bueno, es pot fer partides ràpides, sí. Multijugadors. Jo sóc un gran fan del WoW i en general de tots els jocs de Blizzard, així que WoW a tope, sempre per la horda i és un joc que és meravellós i que dona per estar moltíssim temps. Que a més, l'any passat es va renovar, entre cometes, perquè va tornar a sortir la versió de l'any 2005. O sigui que aquest joc que té més anys que alguns dels nostres alumnes, que la major part dels nostres alumnes... La majoria, anava a dir. Que la majoria, sí. I doncs ha sacat la versió del 2005 perquè veritablement era la que atreia moltíssima gent que el jugava abans, perquè és un gènere que ha perdut una mica de canya i de fuelle i segur que els nostres alumnes no el juguen. Juguen a Fortnite, al LoL i potser alguns a Counter o Overwatch, però que són els jocs multijugador de rol han anat morint. I el WoW li ha passat una mica el mateix, el seu número de jugadors ha estat baixant i ara amb aquesta tornada
del clàssic, ostres, ha sigut divertit veure alguns posts de gent de bueno, jo estava fent aquest joc i ara el meu fill ho està refent, és divertit veure com el codi segueix funcionant, en fi. I per cert que tenim un nou meme pel concurs. Què dius? Ostres, a veure. Surt El pots ensenyar pel Twitch, Jordi? Intento, a veure, on ha de sortir? Al Twitter. Ho acaba de tuitear Codalep fa una hora, més o menys. Anem aquí, ara estem mirant... Twitter... S'acaba de fer retweet? No, baixa. És una mica baix. És de Lorena, que suposo que és la... És aquesta. Aquesta és. Sí. Ah, sí, l'he vist aquest. Està És genial. Apreta'l, que és més gran. Sí, que té continuació. Vaig. En Justin Bieber a sota, mirant. Ahí està. Ara està a pantalla completa. Molt bé, Lorena, pues... Home, és molt bo, A veure, el del Justin Bieber. A veure, el Justin Bieber... Aquí està, segon. A veure, el de Justin Bieber estava bé per començar, però l'altre és... Si no m'equivoco, n'ha enviat un altre, el frigorífico. Frigorífico. No vull entrar en tot el que fa, saps? Fora que sigui públic, per si estem fent una retransmissió, però això com funciona? Que qui al final li faci més retweets o likes serà el que és... No, al final triem nosaltres, no? Al final de la retransmissió votem. Vale. No sé si algun més... Bueno, estarem una mica al tema. De moment, bueno, si són els números de premis, animeu-vos, perquè de moment hi ha certa poca competència. Vale? Molt bé, doncs ara mateix 17:47. Falten uns minuts. Poquet, no? Falten uns minuts. Crec que està creat tot, la ronda. Si refresques, et hauria de sortir. Sí, anem a veure. Jo no he dit encara el joc, però hi ha un joc que a mi em va marcar molt, som de les èpoques... i va ser el punk. I jo dic aquest. A veure... Final en el sènior, final a 4, i aquí tenim programat la final a 4. I al qual esperarem. Voleu que fem algo al voltant de la Codeatlon i així li donem una mica també de detalls per qui encara no s'ha enterat que en breu, a 1 de juny, comença la nova edició de Codeatlon. Us sembla o què? Sí, posa el vídeo. Anem a posar el vídeo, expliquem i ara entrem una mica fins a arribar, recordeu, final Karel Challenge Senior. Recordeu això, que el diumenge a la nit hi ha el primer sorteig de la primera ronda i que tots els clans que hi estiguin inscrits en aquell moment doncs, començaran ja el dilluns la primera jornada. Aquesta Codeatlon, en comptes de fer una ronda per jornada, són 2 rondes per jornada, una de dilluns a divendres i una de dissabte i diumenge, és a dir, igual que els cofres dels clans.
Les victòries valen 2 punts en comptes d'1, és a dir, que si una jornada s'empata o es perd no és tan determinant com anys anteriors. I no hi ha jornades presencials, perquè, pel que tots sabem, esperem doncs, que a la Winter sí que puguem fer alguna jornada presencial. Aquí, fora de que hi ha 3 lligues, pel xat pregunten de quan ha de ser el clan mínim. El mínim són de 3. El clan pot tenir més membres, però és a partir de que 3 membres s'han inscrit al clan que el clan passa a estar inscrit. Si es perden aquests 3 membres, el clan deixa d'estar inscrit. És a dir, que tampoc val tenir-ne 3 un moment, inscriure's i marxar, sinó que han de ser 3 de veritat. No sé si hi ha alguna pregunta... Ara, em diuen que hi ha un parell de nous memes, si vols fer un cop d'ull al Twitter. Sí? Anem a veure i anem així veient una mica com la gent s'ho va currant. Ostres, el frigorífico... Oh, els de gossos. No em funciona macra. Bravo. Molt bé. El frigorífico 2229 reintent. Per què m'hauria de fer això? No em funciona una macro. L'Eric no diu que clic, perquè és més text, perdó. Molt bé. A veure, jo ara mateix estic a tope amb l'Eric Roy, O sigui, el meme aquest d'Eric Roy està molt bé. A mi fa molt de riure, sí. Sí, recordeu que aquí, a part que us agrada fer també apostes. Bueno, mirem una mica el fil després com va evolucionant, però ens animem a fer algun tipus d'aposta per la final o què? Jo no, que després els meus alumnes esperen 10.000 punts més. Però no cal que t'apostis res, només. Però és que, bueno, jo crec que aquí sí que és difícil perquè el tema estarà bastant renyit, Jo diria que hi ha un favorit, de cas que crec que és el Pol Garriga, més que res perquè ha guanyat 2 anys i ha demostrat doncs, que els nervis més o menys es pot controlar i el tema d'escenaris nous que apareixen a la final, doncs més o menys també el té controlat. Però tots els 4 estan aquí per mèrits propis, o sigui que realment podria ser qualsevol d'ells. Sí, jo crec que ja estan en un nivell que, sobretot, el tema és que s'han adaptat molt a l'escenari de la final 16. No sé, aquí suposo que no pots anticipar res, però aquí hi haurà certa sorpresa, no? Sí, mira, us puc llegir l'anunciat? Dóna'm un segon. L'escenari es titula Les Illes i té un text que és aquest, que és any 34 d'EC, després de Covid. Per tal d'evitar desplaçaments innecessaris, el govern ha comprat una partida de teletransportadors que permetin moure més eficientment a la gent. Per desgràcia, els ha comprat a una empresa no homologada i han sortit una mica bugosos. El seu comportament no és fiable, tot i que segueix un patró. És a dir, que sembla que hi haurà teletransports i alguna mena de comportament inesperat d'aquests teletransports. Bueno. Veurem a veure com ho accepten. No sé si ens estan seguint o ja estan una mica preparats a 6 minuts de la entrada. El que sí que hi ha és una pregunta per aquí pel xat. L'any que ve seguirà en peu la norma de codis externs, suposo que es refereixen? Home, esperem que no, no? Dependrà de si ho fem presencial o online. Sí, no, dependrà una mica, o sigui que esteu atents, el que heu de fer, no porfa, diuen per allà. No porfa, curiós és que ho digui l'Aran, perquè crec que és dels que més codis preparats portava. Ja et diu que aquí proposen 2 modes, el Karel Challenge i el Hacker Challenge. Bueno, és una opció també, sí, és una opció.
hem d'escriure ràpid i sense codis previ, i l'altra de poder-te preparar tot el que vulguis, no? És una opció, no em sembla malament. Sí, no? Podrien ser dos modalitats. Qui sap, qui estigui online o qui no, no? Per exemple. Sí, exacte, sí. Molt bé. Pues res, que no ens mullem de moment, els veiem tots com a finalistes, tenim sí que un favorit. Seria el tercer any consecutiu. Compte que això sona com a... no sé, quan hi ha un equip, no dic el nom, comença a guanyar lligues, saps? Cada any. No, però veurem si... No, l'any passat va guanyar Aran, pot ser? Ah, sí, va ser l'Aran, sí. Exacte, sí. Molt bé. No sé si ells també després farem una connexió amb els guanyadors, això es podrà fer... Estaria bé, sí. A veure, no sé si ens estan seguint ara mateix. Bueno, veig que el Marcel sí. Els altres tres no n'estic segur. Jo estava parlant amb la Maria, puc preguntar-li directament. Jo crec que tenim manera de contactar amb tots ells. O sigui que si poden, doncs sí, que sàpiguin que després els esperem aquí. Vale. Pues sí, si podeu contactar, doneu l'enllaç de la part de vídeo. Amb els 4 minuts que queden, que es relaxin, que juguin i després... No, sí, això després, tranquil·lament, se desinforma. El que tinc... Hi ha una pregunta que diuen que hi ha una connexió amb els perdedors. Perdedors, jo únicament dic que perdedors aquí crec que no hi ha ningú. Si tothom que ha participat està en un nivell diferent i podríem fer una, però és que ja tindríem que utilitzar un webinar. Jo crec que sí, potser els podem convidar a comentar la final, no sé què us sembla. Sí. Aquí el que vulgui... Movem una mica i Aran i Eric, que els veig aquí, sí, els convidem a comentar. Sí. Estem a punt d'arribar a les 6. Estem a 3 minuts. 3 minuts de les 6. Posem entradeta de cara al challenge sènior per anar preparant, si voleu, i descansem en aquest cas 1 minut, 2 minuts, mentre es van incorporant i llavors ens centrem ja a la final de les finals. Bueno, ara sí que estem ja a 59, a 1 minut de que poder entrar a la partida, jo amb els... Estem a punt. No sé si tenim nous comentaristes. Sí, tenim nous comentaristes. Perfecte. Eric i Aran, què tal?
Malament. Sí, no ens enganyem, no ens enganyem. No m'ho esperava, això de tu, Bernat. Però si jo no he fet res. No, això de posar un mapa tot aleatori, jo no m'ho esperava, Ui. Comença la final. Bueno, Pues sí, les 6, anem a refrescar. Benvinguts, nous comentaristes. Anem a fer-ho que hi hagi molt de flow. I anem a veure si tenim ja el link. A veure, un moment. Per cert, algun de vosaltres ha anat a la zona aquella de dalt de tot a buscar la sortida? Jo hi he anat, m'he menjat les 2 bombes i no, res. És que havia anat per la meitat del mapa i era just en la zona on encara no havia passat. I heu fet servir la instrucció o anàveu amb l'Exit Present? Amb l'Exit Present. Amb l'Exit Present, sí. Bueno, que la partida ja està, Sí, està, però encara no tenim el link. En breu... Tenim els primers Vipers. Vinga, anem... Veiem aquest escenari, l'escenari de les illes. No sé si està veient ara per tu? Sí, ara ja està en pantalla. Sí. Vale. Aquest escenari que veiem que té aquí un Global Reset. Està xulo, aquest escenari. Sí. Hi ha 4 illes, cada cara l'ha sortit en una illa diferent i aquest cop els trells eren els que tenien al costat, per això ja tenen un de cadascú. El que passa és que estan descobrint, això, no?, el que dèiem, que els teletransportadors no acaben de funcionar correctament, sinó que sembla que els portin a llocs aleatoris. Ostres! El que hauran de fer és veure quin patró segueixen aquests desplaçaments i en base a això poder continuar omplint els seus trells. Uau, doncs per arribar a l'èxit, que també és amb el teleport, serà divertit. Doncs sí. El que sí que veig és que no sé què ha passat, però senyors comentaristes, s'heu quedat una mica veient a l'escenari flashejats, Algú ja se l'esperaria una mica, però us veig que esteu encara assumint l'assumpte. Encara estem en xoc, sí. Té molta cosa. Sí, no? O sigui, quants transportadors hi ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ara el Marcel, que va fent teletransport... És de 22 aquest mapa, quan els de sempre eren de 20 per 20. Correcte. Bernat, una pregunta, han començat tots amunt? No, és que tenien un justament al costat i aleshores, mentre s'ho estaven carregant i tal, ja tothom ja ha agafat un. Ets el Marcel, que va donant voltes per l'escenari amb els teletransportadors, intentant entendre alguna cosa? Sí. De moment veiem que no fan res. Sí. S'han quedat tots fent codi. Hi ha diverses estratègies que vam anar veient, no?, quan fèiem les proves. Una d'elles és això, no?, és fer primer tots els viatges i veure exactament, fer-te un mapa o mental o físic d'on van les coses, no? Ui, ja tenim el vermell amb 5. Vipers! Carai! Ja ho té quasi. Seria el moment de que algú anés a buscar el Global Reset. Sí, el tenen una mica a mà, segons qui. Sí. El Pol Llinàs és segurament el que el té més a prop. Sí, Maria ja té 3. Faig un teletransport. Bueno, no sé si puc comentar perquè estan anant d'una banda a una altra. Sí, no? O sigui, crec que... La Maria va buscar el Global Reset, No, la Maria va buscar Viper. El seu Viper. Sí. La Maria... Ostres, doncs també, sí. Entre la Maria i el Marcel esperar si algú dels altres no fa servir el Global Reset. Qui trobi abans el portal. Ui, el Pol, l'heu vist? El Pol també té 5? Sí. 5 a 5, 4 a 1, Molt bé. Ole. La Maria ha fet un moviment en fals. Sí, Mentrestant, el Marcel està ja a la zona exterior. I el Marcel i el Pol hauran de buscar quin és el correcte. Va cap a la sortida, però... Ui, algú està buscant el Global Reset. Ha anat de poc.
Espera, em sembla que tornarem a començar. Sí. Tornem a començar. Tornem a començar, sí senyors, això... Bon moviment del Pol. Ostres, el que sí que es nota és el gran canvi respecte a la primera edició. O sigui, si no me'n recordo malament, la primera edició van tardar com 20 o 30 minuts en fer la final, i aquest mapa, que és bastant més complex i més tediós, ja es necessita un reset per tal de que no duri 10 minuts. Sí, van rapidíssims i la veritat és que sembla que tots ells han entès ja el patró com funciona del teletransportador. Veurem ara com de ràpid recarreguen les safates. Bueno, comentem. Sí, comenteu, perquè aquí ara està en acció. Ara han començat una altra vegada, però compte... 0 Vipers no, ja està. Ja estan amb 5 Vipers. Un altre cop. Que ràpids. Ostres. Amb un sol codi ho han omplert tot. I ara busca la sortida. Fent teleports. Llavors sembla que aquest moviment al Pol Garriga només li ha servit per guanyar temps i al final no li ha sortit bastant bé perquè... Sí, perquè el Marcel han tornat amb 5. Vipers, Sí. És qüestió de trobar el bon portal. Sí. De moment veiem que tots estan quiets. Deuen estar fent el programa... La Maria s'ha xocat contra una altra bomba i crec que intentarà arribar una altra vegada a posar més Vipers. I ara ja en té 4. 4 Vipers. 4 o 5. 5, ja està. I ara, sí. Ja tenim 3 jugadors que volen anar cap a la sortida. Va el Pol cap a la sortida. Bueno, s'apropa a un portal. A fer el mateix que havia fet el Marcel. Sí. Aquí està i... Ui! No, allò era el Black Carrier. Segur. I ara la Maria intentant ja trobar també la sortida. Està bastant igualat. Sí, ja es veia que... Excepte pel Pol Garriga. I és que en qualsevol moment, un dels 3 que té 5 Vipers pot passejar, agafar el teleport final i sortir. I tenim guanyador. Sí. De moment està la Maria, no la veig. La Maria està... Al costat d'en Marcel. Ara arrenca la Maria. Està al mateix lloc que el Marcel, sí. El Marcel que hi torna. Ara torna la Maria. El Pol també hi va. La Maria prova amb aquell. Però no és el bon portal. No és el portal que toca. Però aquest portal ja ho han provat abans. O estan esperant en algun moment. No deuria estar mirant el Pol. El Marcel ho entenc menys perquè ja ho havia provat. Potser ha pensat que el patró ja tenia... O potser estan agafant cadascun. Potser, en aquest cas, la tècnica més eficient seria d'anar fent teleports i anar apareixent a tots els portals fins que apareguis en el de la sortida. I compte que el Pol Garriga ja té 5 Vipers. Ostres! Sembla que el vermell ho ha trobat. Sembla que el vermell està fent això. Ara és qüestió de trobar el bon portal. Estan tots al mateix. Sí, estan tots... Jo el que no entenc molt és per què no intenten provar els portals que hi ha amunt, no? Per exemple, Maria sense parar intenta arribar cap a aquest portal, estan tots al mig, però ningú està provant els portals que hi ha allà amunt. Encara van per al davant. Sembla que les aparences els fan pensar... Ara. Ojo, sí, ojo. Compte, compte. No, aquest no era. Aquest no era. Doncs... El Pol Garriga ha arribat! Oh! Ja n'hi ha un que ha arribat, un altre que també... Ostres! Són al final. Per 2 moves, Qui arribarà abans? Això estarà superigualat. Unes Oculus Quest en joc. Estan escrivint... Però que són 3 línies. Sí, però és els nervis... Atenció que ve Marcel. Els nervis... I el Pol l'ha guanyat. Espera. Molt bé. Bueno, com ha estat el tema, mare meva? Molt bé, Pol i Nax, felicitats. A veure si podem contactar amb tu, no sé si
Dos coses, ciutat, primer. Provarem. Mira, a veure si es poden... Mare meva, com ha estat el tema. A veure si poden, doncs, entrar. Així que ens dirà una mica el sistema. Sí, no sé si tenim també localitzada la Maria per alguna banda. Sí, ja estic parlant. Val. I Marcel... Doncs ha anat molt de poc, eh? Sí, han estat... Perquè qui era que havia arribat al final allà? La Maria i en Pol. I no sé si un altre estava mirant, no? El Marcel em sembla que estava ja... Encara segueixo primer. Tu ja ha aparegut. Espera. En un rato ja no. A on segueixes primer? En el rànquing de la final, diu. Ah, bueno, sí, però això és la prèvia abans de... Sí, és la lliga. Aquesta no compta. Ai. Llàstima. Bueno, doncs res, primera... Lleida, la seva primera posició encara el Challenge. S'estrena. Sí, el Pol, que el primer any, el 2017, doncs també havia sigut finalista. Recordem la seva tàctica de destrucció dels escenaris. És veritat. Va ser una mica el primer, potser, que va fer això, no? D'aquests recorreguts per tot arreu, destruint-ho tot. I els altres 2 anys, els últims 2 anys, doncs li havia costat potser una mica més. I avui, doncs, que ha tornat amb força. Estem esperant a veure si es connecta algun finalista. A veure si entren i els podem felicitar de primera mà. Perquè ara, bueno, ara estaran una mica pujada, baixada. Però sí, ha estat. I ha estat ràpida, eh? Ha estat ràpida. Sí, la veritat és que m'han agafat molt de pressa. Passant 2 vegades... Sí. Impressionant el nivell que ja tenen aquests jugadors. En el moment que connectin, nosaltres donem pas i podem procedir... Marcel, si ens estàs sentint, mira el Telegram. Pues sí que mentre estem comparant, què us ha semblat? En general, ara sí que podem parlar de competició, ja estem al final, tenim guanyadors tant per la part de júnior, amb sènior. Què us ha semblat? A veure, comentaristes nous, vosaltres com a participants, com heu vist aquesta edició 2020 100% online? Jo trobo que la tècnica aquesta de la bomba nuclear està molt xula per... Sobretot a mapes on has d'agafar molts vipers, com el de la final del júnior, que ha sigut el cas, perquè si mai perds el temps en alguna cosa i veus que tothom aconsegueix 22 vipers, 23, i tu només en tens 5, és una bona eina per tornar a començar de zero i intentar acabar la partida. Hola. Bones. Mira, a veure qui s'incorpora. Sí, soc el Marcel. Hola, Marcel, què tal? Bones. Com ha anat això? Bueno, bé, m'ha faltat un teleport i, bueno, però bastant bé, m'ho he passat molt bé. Molt bé, això al final és el que importa. Sí senyor, això és l'important. Ha anat de molt poc, estàveu molt igualats tots. Si vols, Bernat, li passo el link aquell al Pol i així... Sí, vale, perquè li he comentat al centre, però no sé si els profes li han passat o potser no ho estan mirant. Sí, ara li passo jo. Sí, a veure si es poden connectar finalistes. Sí, ara es connecte. I podem, així, una mica, felicitar-vos la primera i que sigui tot una mica més humà, no? Perquè al final, recordeu, aquí darrere hi ha persones, no són bots.
No. Bueno, Ara no ho has dit molt convençut, que no fossis un bot. Jo? Perdona. No ho sé. Potser tenies tècniques tan sofisticades que et consideraves ja un bot. una cosa, puc dir alguna cosa, sisplau? Sí. Que jo li vull donar gràcies al Marcel, ja que hem fet molt bon equip treballant junts estos dies. Oh, us heu compinxat, llavors? I els de Manresa, què? A veure... No, hi ha hagut apoyo. Apoyo emocional, com a amics i en el treball. Molt bé. És pel... El Ramon està per aquí, el Ramon. Quants punts són per als que hem quedat, bueno, segons, tercers o quarts, el que sigui? 30.000. Bueno, ni tan mal. I pel primer amb victòries, quants punts són? Heu mirat el rànquing diari? És una mica espectacular. Sí, jo sí ho he mirat, aquí 20.000 punts en un dia. Ostres, a veure. Jesús! 24.000, 24... Encara falten els de... Els punts de... Sí, ostres. Mira, dels meus, en Marca G i Tania G, 18.000 i 15.000 punts. Déu-n'hi-do, estan contents. Mare meva, mira, aquí us podeu veure a pantalla. Teniu rànquing 24 hores. Com a mínim, bueno, doncs això... Ara si fa algun Encara exercici s'està fent la ja... transmissió al Twitch, o encara no? O ja no? Vale, ara entrarà la Maria. Bueno. Va, sembla que el Pol Garriga potser no el podrem tenir. Jo? Feedback. A veure... Pol... Dime guapo. Els ensenyo el programa. No, ese... Oh, sí. Oh! Sí. A veure... Tenien un programa. No puc compartir pantalla, no? Sí, podem a baix, a fer. l'esquerra. Que no s'hi pot compartir pantalla. Aquí Serious Screen. Ara podem fer-ho. A veure, és que clar, si fa això, potser en un futur em repercuteix. A veure. Que ja t'ho partejarà, tio, per parlar. Home, tio, l'open source, home. Ara, ja ho has admès, almenys ensenya-ho. Això quedarà per la posteritat. Per la posteritat. A veure, ho ensenyaré perquè el meu... Com ara vull dir, el Karel Challenge passat va dir com va fer el seu podi, que també ens ha ajudat a tots en general. A veure, Vale, comparteixo pantalla. Com heu dit que ho podia fer? Ah, vale, sí, ja ho veig. A baix. A baix, sí, ja ho veig. Vale, a veure. És un programa... A veure, primer us faig una petita introducció. És un programa que, doncs, com que agafa... Converteix el moure's de Karel, és a dir, tot el turn left, tots els moves, tot això, en en una espècie de com mando més amigable, amb el qual és com si juguessis a un videojoc. I ja te fa ell sol tots els turn left, tot això. Llavors, vale, voy a ensenyar. No ho hauria pensat mai, jo. Ostres, o sigui, què tens? Com un MR, portal de moure's a l'esquerra, a la dreta i tot això? Veieu la meva pantalla? Ui. Sí, es veu bé. Sí. És això d'aquí. No, vale. Uau! Ui. No, un moment. Estan les fletxes d'aquestes, que és el camp al principi utilitzava, però llavors em vaig cansar i em vaig donar compte de que seria més fàcil amb les fletxetes del teclat. Llavors, si apreto les fletxetes del teclat, aquí es va generant un codi. No way. I llavors li puc indicar la direcció, 1 és cap a dalt, 2 és cap a la dreta, 3 és cap a baix i 4 és cap a l'esquerra, la direcció d'inici, no? Per a que no se lia amb els turn lefts i turn rights i tot això. I ho fa sol i jo no he escrit una sola línia, simplement anava aquí amb les fletxetes fent així i s'anava escrivint sol. Llavors copiava, pegava i a veure què passava. Pues mil ico. Uau. O sigui, per una banda, que bonic i per l'altra banda, que ineficient. No, perquè el que feia jo era... No està malament d'eficiència, perquè ha arribat a la final. Eric, digues-me. Els ensenyo jo el meu. I llavors jo el meu. El que feia era això. Va. Ningú d'aquí s'ha preguntat per què estic primer. O perquè jo tercer. Vale, va, dale, ara, dale. Vale. Ui, espera.
Un moment, Hem estat de petició de compartir pantalla. encara. Un moment, m'he quedat Però ja atrapat. sabeu que ara ensenyeu tots els vostres secrets, vol dir que l'any que ve augmentarà moltíssim el nivell, perquè tothom farà coses d'aquestes. Ja, això no, perquè potser és presencial. Bueno, sí, pot ser. Ens reinventarem. O potser hi ha les dues versions, com hem dit. Un moment, que us Una pregunta, senyors. Sí. Extensions? Si creéssim antes una extensió seria vàlid? Mentre l'extensió no canvi les regles del joc, diguéssim, ni faci... I si féssim un programa que llegeixi tot el taulell, també seria vàlid o ja no? Sí. Escolta, Pol, tu no has fet l'aplicació. No, a veure, el que tenia jo d'idea era fer combinar-ho amb HTML, bueno, sí, per a que pogués llegir l'HTML del taulell de Karel i d'aquesta manera fer-se com una espècie d'esquema ell mateix. O, bueno, la veritat és que no m'he mirat com està fet, però era una petita idea que tenia. I així, doncs... Sí, totes aquestes coses, el que heu de tenir en compte és que potser el dia de la final canviem coses per a que deixin de funcionar tots aquests trucs. I això és el que m'ha passat a mi el 2018. Per cert, Pol, tu ho has fet sense cap ajuda? Tu has fet... No, a veure, jo ho he fet una mica amb el programa del Marcel, les finals. Aquests clans. Amb això mateix de la web aquesta. A veure, jo li vaig passar primer la funció recursiva i vam estar un temps practicant, ¿vale? I llavors el Marcel no m'ha dit fins avui cap a la quarta ronda, bueno, fins a la tarda, que tenia això, i llavors m'ho he passat a la tarda. I jo he estat traumat i fent-ho jo normal. Perquè s'havia enfadat un munt, estava superenfadat i li he dit... Ja, perquè m'ha vingut tu. O sigui, Marcel, potser si no fos perquè has sigut molt generós, haguessis guanyat tu. No, perquè haguessis guanyat tu Garriga. Ho tenia pensat, perquè preferia que entrés el Pol, amb molt respecte, però preferia que a la final entrés el Pol que l'Aran. Hola! No, és que, a veure... Bueno, hem de veure com a companyerisme de clan. Clar. Sí. A més, l'Eric també hagués fet el mateix. Amb l'Aran, més que ajudar-nos, era una competició de a veure qui fa la millor eina per anar ràpid. El millor programa d'accessibilitat. Bueno, sí, això. Direm així. Han entrat el Pol Garriga i la Maria? Sí, la Maria és a dins. Ara n'ensenyo. Hola. Sí, veiem aquí ja... Podem ensenyar el que hem fet? Què tal? Bueno, espera. Vale. Expliqueu-nos una mica com ha anat. Pol, has estat a punt, eh? Tota la partida semblava que anaves més a poc i al final ha anat de res. Només diré una cosa. Mai poseu el comprovar la sortida abans del move. És el que m'ha fet perdre. Ostres. Bueno. Home, Pol, ja... Tu volies guanyar avui també, no? Jo, a veure, si podia ser millor, no? Home, clar, sempre. Molt bé. I aquí, llavors, qui ens faltaria dels finalistes? Tenim a la Maria, tenim el Pol... Pol Llinàs no ha entrat, no? Sí. Ah, sí? Sí, hi ha els dos Pols. Vale, és veritat. És que com que si ens poseu el nom, també aquí al Jitsi, ens anirà una mica millor. Mary, Maria, suposo. Sí. Com heu vist aquest últim escenari? Us ha sorprès? A mi m'ha agradat molt, però això de que els teleports no portessin al mateix joc, bueno... Que sí que és un fraude. L'entrada i la sortida no fos la mateixa ha sigut una mica decepcionant al principi, perquè t'esperaves una cosa i t'has emportat una altra, però ha estat bé. I després també s'ha de dir que hi havia un teleport que ningú l'utilitzava, que era el que estava al costat de la sortida, en què no podies accedir-hi, però sí que te portava a un altre lloc. El teleport, sí, el del... El que portava... a l'esquerra. Ha sigut el teleport més troll que he vist. Llavors, com us ha semblat aquest any? A veure, Maria, explica'ns com ho has vist. Estar a la final ja és un punt molt important. Jo crec que estava prou bé. En plan, és això, al principi sí que era una mica confús,
Però una vegada ho tenies més o menys controlat era anar fent. L'únic que el que han dit, el teleport aquell de baix a l'esquerra m'ha liat molt i és el que m'ha fet perdre. De fet, crec que tots heu utilitzat aquell teleport, no? Sí. Tots us han enganyat aquell teleport? Perquè suposo que no us veieu els uns als altres que ho provàveu i que anaven a parar a un altre lloc. Ah, què va. A veure, també s'ha de dir que... Tu, Marcel, t'ha passat dos cops, no? S'ha de dir que he intentat trollejar en Marcel perquè el Marcel i jo estàvem esperant a veure qui tocava la mina. Llavors jo he tallat la meitat del codi sense tocar-la perquè sabia que tocaria el botó ja. Però, Marcel, tu has arribat 2 cops en aquest teleport, no? Marcel? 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 Està mutejat, Marcel, el micro. No. Com que no? Ah, no, és la Mary, que també té una M. L'hem perdut, potser. Que li envio un WhatsApp a veure on està. Està desconnectat. El que sí que hi ha una cosa és que fins i tot la final, qui ha estat el que ha utilitzat el Global Reset? Jo. I Qui l'ha utilitzat me l'ha liat. Però me sembla que... Jo l'he utilitzat a la final, ha sigut l'únic moment que l'he fet servir. Però ho has fet pensant que anaves a buscar el Global Reset. Bueno, tenia un piper i la resta ja també en tinc i he dit, ara és la meva. Si no... Molt bé, molt bé. Ho estàvem dient que era el moment adequat. Molt bé, molt bé. Bueno, pues res. Podríem aprofitar que us tenim aquí i que ens ajudéssiu a escollir el guanyador del mem. Jo, clarament. Jo. A veure si volen tot. Els que hagueu participat no podeu votar. Ho tenim aquí compartit a pantalla. Espera, anem a veure si hi ha algun més. Ah, vale. Jo no hi he participat. Ah, del meme. Jo m'he quedat... Només ha participat l'Eric, perdó. Bueno, no sé qui era el frigorífic. Ah, no, el de l'Eric... El de l'Eric és el millor. A veure, jo que vaig estar al 2017 sí que era així, no hi havia ni més. Sí, el de l'Eric és molt bo. Sí. A sobre, al Gos Gran hi ha un text que... No, i a més que és el meme de moda ara, així que GG, molt ben triat el meme, el context perfecte, les lletres es veuen clares, el motiu també es veu clar, o sigui... 9,8 de 10. Merci. Bueno, que tenim, quants, o sigui, ho tenim aquí a pantalla, quants vots tenim per aquí? Està tothom d'acord? Sí. Jo dono... Algú vota algú altre, que serà el segon? No. Jo votaria de segon el primer que ha fet el primer meme, ja que tot ha començat gràcies a ell. Al final... Ramon Roig. Ramon Roig. El germà de l'Anna. Ramon Roig. Ja que ha sigut el primer, una mica de reconeixement hauria de tenir. I aquest també estava bé, aquest, el de sortir a socialitzar, no sé si l'heu vist. Ah, sí. Sí, aquest s'ha currat, que ha sigut en 2 pantalles. Lorena. Aquí el teniu a pantalla. No sé, com vulgueu. Bueno, jo esta tarda no he sortit, però m'he quedat fent això. Jo he quedat per jugar a bàsquet amb uns amics i fightar, o sigui que... M'he de dutxar i he de marxar, o sigui que me quedo 5 minuts i marxo. Jo he jugat a Pokémon GO, però no passa res. Ostres. Pokémon GO al confinament. Encara està viu Pokémon GO? Que sí. Que a Lleida molta gent ens està molestant als gimnasos. Però què Lleida? Que sí. Amb res d'això no passa. Bueno, pues res, si vols, Bernat, anem tancant, no? Sí, felicitats. Això dels memes queda clar, no? El de l'Eric el guanyador i els altres jo crec que potser tant el del Ramon com aquest altre doncs li podem posar 500 punts de premi, no? Ja que hem participat. I a l'Eric Roig, o sigui, al guanyador quants punts li doneu? 1.000. Ah, vale, està bé. Està bé. En guanyes Has guanyat, però segueixes sense avançar-me al rànquing total de Lleida. Que no t'avança perquè... Eric, ets de Lleida? No, el Pol. No. Però sàpiga, no. És de Manresa. Està amb els altres. Sí.
Molt bé, doncs si us sembla, no sé si voleu afegir alguna cosa més, fem un aplaudiment com ho hem fet també amb el Espera, sí, jo vull afegir una cosa. Ah, sí, afegeix. Doncs que el programa que he fet jo d'assistència que el publicaré a GitHub. Així el fareu open source. Home, sí, senyor. Molt bé. Aquí Sí. Crec que és bastant eficient perquè, no sé, he fet 8 victòries, de 8. Un crac, Volem una demostració, sí, ara? no, és Una demostració. Una bona eina. Molt bé. Merci. Perfecte, doncs res, no sé, com ho fem? Anem tancant? Ha sigut un dia llarg, justament les 18:30. A veure, s'ha de dir que ha sigut una jornada bastant llarga. Sí, ha sigut llarga. I que potser els descansos, en més d'haver sigut de mitja horeta, podien haver sigut de 15 minuts. El que passa és que potser llavors no tothom... Vosaltres sí perquè acabeu molt ràpid, però potser no tothom hagués acabat les partides. De veritat. Jo he guanyat un punt de gratis. El què? Has guanyat un? He guanyat un punt sense fer res. Un punt sense fer res? Sí, perquè hi ha dos Marcels. No ha sigut per això. I Marcel Grau. Després se m'ha restat. Ha hagut un moment que estava per sobre l'Aran, perquè no sé per què tenia un punt més i llavors se'm va acabar restant. F. Molt bé. Molt bé, senyors. Felicitats a tots. Ara a descansar. Va ser un cap de setmana. Qui esteu a Barcelona, de dilluns sembla que és festiu. Bueno, pot ser un confinament festiu o no, lo mismo da. Però, pues res, si voleu un aplaudiment virtual per tothom, els que esteu aquí, fora dels premis que ja podeu veure a la botiga i que abans hem repassat. I res, ens veiem la propera edició. No sé si algú vol afegir alguna cosa. Fem aquest aplaudiment a veure si es sona alguna cosa. Bueno, molt bé. Pues res, tanquem així, si us sembla, aquí. Vale? Sí. Acabem amb la cartela de Challenge Una Series. última cosa, haig de dir una última cosa, molt important. Molt important. Digues. Bernat, si us plau, contracta'm. Ja tens 16 anys? Sí. Vale, doncs en parlem. Sí, senyors, home, aquí hi ha qualitat. Perfecte, senyors. Ens veiem, moltes gràcies. Fins la propera. A vosaltres. Adéu. Adéu.